de do provisional i sense fiança pel boxejador acusat de pallissar la seva companya a Sant Cervera. La seva defensa demanava la nul·litat de la detenció, però han pesat més els seus antecedents. Fa uns anys va apunyalar un home només perquè trobava que el mirava malament. Sindicats policials i de la Guàrdia Civil demanen més protecció per als agents a l'hora d'enfrontar-se a possibles agressors, cursos de formació i poder utilitzar pistoles Taser. Tot després del que ha passat avui a la platja de Palma. Un moment, vení, vení. Apoyo, apoyo. Acabeu de sentir el moment de la detenció de l'home que ha apunyalat dos turistes alemanys a la platja de Palma. La policia li ha disparat al peu en veure que anava armat amb un ganivet. El manco, 5 passatgers morts en xocar un autobús de línia contra un pilar de ciment a Avilés. 16 persones més han resultat ferides. Pensen que el conductor es podria haver covat. Imatges de Valtònic i Carles Puigdemont fa uns minuts a Brussel·les s'han coincidit en l'estrena a Bèlgica del darrer film d'Aventura Pons. El pròxim 17 de setembre, la justícia belga decidirà si es tradueix o no el raper mallorquí. Baixa l'arribada de turistes estrangers a les illes al mes de juliol. En plena temporada alta es va notar la recuperació de mercats com Turquia o Egipte. Ara mateix és fàcil trobar ofertes i descomptes importants per passar les vacances a les Balears. I aquestes són imatges d'avui a la baixa a Cala Salmonia. Els voltants s'han convertit en un urinari públic a l'aire lliure. Hi ha restes de tot i a més fa pudor. Tothom en bruta, però ningú ho fa net. Diu l'Ajuntament de Santanyí que no és competència seva. Els veïns n'estan farts. Acaben les vacances i per alguns és encara més dur que per a altres. Llàgrimes a l'aeroport de Sant Joan per acomiadar els 91 infants sarauís que han passat l'estiu a les illes. Avui ja tornen a casa. I avui també acaben les festes de Cana Munt i Canavall de Palma, amb l'enterrament de la jutge Berga. La comitiva fúnebre ha sortit de la plaça de Santa Eulàlia, completament endolats i amb espelmes a les mans.